banya, Joana, collons! Em costa molt retallar. No és moment de fer-te la progre. No, dic que em costa molt retallar aquestes enganxines. Si jo sóc el número 1 de la llista, Unió ha d'anar per davant de Convergència. A més, nosaltres tenim més experiència, hem fet 80 anys. Ah, sí? Ah, oh, doncs et veu molt bé. N'aparenta 75. Jo no, collons, vull dir Unió. Som el partit de Carrasco i Formiguera, un dels partits més emblemàtics d'Europa, el més antic. Ai, ai, ai. Contra vosaltres dos, què hi feu aquí? Oh, sí, doncs estàvem Sí, ens heu descobert. Som amants. No podem amagar-ho més, Joana. El nostre amor s'ha descobert. Ah, sí. Aleshores, si vosaltres dos sou amants, suposo que no tindreu cap problema per fer-vos un petó, oi? Bona! Ah. Bé, sí, ara que ens heu descobert, ens agradaria molt que ens deixéssiu continuar amb l'enganxada. D'acord, d'acord. Us deixem sols, eh? I no patiu, que no direm res a ningú ni farem servir res com a xantatge. Oriol? Sí. Truca al periòdic. Ah, ho tinc tot, sí. Tot i que... em pregunto què veniu a fer vosaltres aquí. Nosaltres res. Hem vingut a... No, hem vingut a... Res. Bé. No, hem vingut a... També som amants! Què? També, què passa? Eh? Però... És el que hi ha. Hòstia! Això sí que no m'ho esperava de tu, Oriol! Joana! Espera, que no és el que sembla! Joana! Sembla, Doran, que ens hem quedat sols.